Sí. Diga. Bon dia. Bon dia. Carmen, Sí, sóc jo. anem a complir l'ordre del jutge. Procedirem a embargar els seus béns per respondre al pagament de la suma de 89.500 euros més interessos i costes a la Caixa d'Estalvis. Passem a executar la relació dels béns i vostè disposa de 3 dies per desallotjar la propietat. Un escrill, una taula, una taula de menjador, un aparador, una lámpara, un rellotge, No passa res. Estava només ordenant un poc. I què fem amb el llit? Però a veure, senyors, atenció, que ningú s'atrevisca a tocar este llit, on ell més ha mort. El llit on jo l'he volgut. El llit on ha estat tan malalt. On ha estat sense alçar-se 4 mesos viu i una nit mort. Senyors, que ningú li toqui ni un pèl a aquest llit. Emporteu-se-ho tot. Tot menys això, perquè encara les mantes tenen la seva olor.